el meu amic i és molt més que això. Denver, l'últim dinosaure, em mostra un món que no havia mai vist. Wally, Jeremy i Mario no ho sabien, però em vaig apuntar a una classe d'arts marcials en una acadèmia. Sí, les arts marcials molen moltíssim. Fins i tot, Denver es va apuntar també. Però les coses van empitjorar molt quan va aparèixer Morton Fishback. Wally, no! Més espai! Nosaltres estem units i no ens importa res, encara que ens miren com si el món anés al revés. Ens agrada estar al mig dels llums del rock and roll, perquè tenim un bon amic que ens ajuda en tot. Denver, l'últim dinosaure, és el meu amic, que és molt més que això. Denver, l'últim dinosaure, et mostra Denver, el món que no havia l'últim dinosaure. mai vist. L'operació Dino. Elemental, benvolgut Watson. El culpable està molt a prop. Wally, quantes caixes més haurem de menjar d'esta porqueria? Ens queden 3 caixes més i tindrem prou tapes per a canviar-les per un joc del detectiu privat per a Denver. Denver es posarà molt content quan li donem la sorpresa. S'ha pres la qüestió de ser detectiu molt seriosament. I per què no llevem les tapes i tirem al fem este horrible cereal, No, ma mare es donaria compte. I a propòsit, on està Sage? Per què no ha vingut a ajudar-nos? L'he buscat per tot arreu després de classe, però ha tornat a desaparèixer. És Denver! Ràpid, amaguem les proves! Sempre així. Sí, sí. No. Passi la mà. Molt bé. Hola, Denver. Què has descobert? Una pista. Vols unes creilletes, Denver? Unes creilletes? Una pista, unes creilletes. Escolteu, tal volta Denver puga descobrir per què Sage està desapareixent últimament. Sí, clar. Molt bona idea, Mario. Sí, d'eixa manera podríem aprofitar les grans facultats de detectiu de Denver. Quant de temps duem? Ostres, col·legues, és que pensa que Sage es passa tot el dia entre poals de fem? Ha sigut idea teua. És un autèntic monstre, Wally. No passa res, Denver, només és un ratolí. Això és el que he dit, un ratolinet. Denver ha trobat alguna cosa. Deixeu-me veure. Bon treball, Denver, l'has trobat. Però què fa en una acadèmia d'arts marcials? Estudiant per a ser marcial, evidentment. Les arts marcials són l'estudi de la defensa personal. Ja ho sabia, només estava bromejant, tio. Crec que serà millor que et quedes fora i que vigiles les cares sospitoses. I ja! Hola, campió. Qui és? Et trobes bé? Sí, no m'ha fet res. De veres. Estic bé, xavals. Veuràs, has de girar el puny d'esta manera i en acabar... Ja ves que t'has recuperat, Seisan. Oh, sí, gràcies. Estic bé, mestre Yamamoto. Són els meus amics que han vingut de visita, Jeremy, Mario i Wally. Hem de començar la classe, Seisan. Els teus amics poden quedar-se per a observar-te. Mare meua, probablement deuen tindre coses que fer. Sí, moltes. Veritat, xicons? No tenim res a fer. Bé,
Practiqueu les caigudes. Això no em pareix just. Ell és molt més gran que ella. L'ha tombat com un ninot. Sí. Vols descansar un poc, Shades? No patisques. Crec que no he estat millor en la meua vida. Déu meu, és un drac. No és possible. Ostres, estàs bé, col·lega? No. És que vosaltres coneixeu este drac? En realitat no és cap drac. Ell és... És un amic nostre. Fa por, però és inofensiu. La llegenda diu que és un moment màgic quan un drac cau del cel. Benvingut a la meva acadèmia, xicotet drac. Pot ser que este xicotet drac duga sort a la nostra acadèmia. Per què necessita sort? Em fa l'efecte que sóc millor mestre que home de negocis. Hem acabat per avui, d'acord? Per favor, netegeu el tatami. Oh, no! És ell una altra volta. És Morton Fishback! Salutacions, Fishback-san. Soc Morton, el tigre. Fishback per a vostè, el gran mestre de l'antic art del ninjudo. El tigre? Crec que encara no coneix el meu instructor. Digues hola, Tank. Hola. Bé, li he dut el contracte d'associació que li vaig comentar. Només ha de firmar amb el seu nom ací baix i la seva acadèmia formarà part de la cadena Ninjudo K Fishback. Necessite revisar a fons estos documents. Oh, sí, clar que sí. Prengues el seu temps. Tinc uns quants segons. Per favor, torne demà i li donaré la meua resposta. Molt bé, d'acord, com vostè diga, senyor Yamamoto. Però no canse la seva vista amb la lletra menuda. Sayonara, soci. Senyor Yamamoto, està bé? Xicons, la classe ha acabat per avui. Per què ton pare té interès en fer negocis amb Fishback? No té cap interès, però no té diners per a pagar el lloguer de l'acadèmia d'este mes. El mestre Yamamoto dona moltes classes gratuïtes als xiquets sense recursos. Vaja, això mola molt. Sí, però d'eixa manera ell no guanya res. És part d'alguna tradició californiana menjar cereals per a desdejunar a migdia? Necessitem les tapes de les caixes. És una història llarga de contar. Així és, Ninjudo K Fishback. Deu haver una entrada per darrere. No crec que això siga una bona idea. De quina altra forma podrem saber què és el que trama Fishback? Veniu, xicons. Una pesta. La classe té lloc en una altra sala. Sí, però el problema és com podríem observar-los sense ser vistos. Jo! Com ja t'he dit abans, Tank, el primer premi és un contracte cinematogràfic amb una gran companyia productora. Si guanyes el torneig, demà estaràs a un pas de ser una gran estrella.
I això només és el principi. Farem gires, exhibicions, aparicions en televisió. Seré ric. Clar, vull dir, serem rics. Sí, però per què vol comprar totes les acadèmies d'arts marcials? Ja t'ho he dit, Borinot. Hem de desfer-nos de la competència, especialment d'eixe Yamamoto. M'han dit que és molt bo. No tan bo com jo. Puc guanyar-li quan vulga. Sí, clar, Tank. Guanyarem molts diners amb el teu talent. Fins i tot et donaré el 10% de tots els guanys quan facis la teua primera pel·lícula. Crec que ja hem sentit prou. Ei! Què vos penseu que esteu fent? A classe? Molt bé, hola, alumnes. El savi consell d'avui és assegureu-vos de pagar les vostres lliçons. I ara, fora de bromes, avui Tank vos ensenyarà les tècniques secretes que vaig aprendre en naufragar a una illa només amb un ancià de 200 anys. Però per què no ens ensenya mai res personalment, mestre Fishback? Sí, Tigre, per què no ens ensenya alguna cosa? Està bé, encara que només siga per a fer-vos callar. Escolteu, no intenteu fer açò en casa, xicons. Només és per a professionals com jo. Molt bé, Tank, toca tu. He d'anar a meditar una miqueta. Bé, necessito un voluntari. Però no m'avellis gens. Tu, el grandot. Jo? Sí, tu, vine ací. Subjecta açò amb força. Observeu açò. Ves més en compte. Mira què m'has fet fer, Borinot. No pense tolerar això. Ara vos ensenyaré què és una baralla cos a cos. Tu no eres un dels nostres alumnes matriculats. No deixeu que s'escapen. Cap a on? Per allà. Jo conec una drecera. Veniu amb mi. Em pareix que els hem perdut gràcies a la drecera de Mario. No, Mario el Magnífic vos ha salvat de nou. Tal volta hagis parlat massa prompte. Estem atrapats. Tranquil. No hi ha cap problema. Nosaltres tornarem per allí i després... Què anaves dient, Mario el Magnífic? I què podem fer ara? Anem-nos-en d'ací! Sí! No penso consentir. Vinga, a per ells, afanyeu-vos! Seguim-los! Per a on han anat? Per allà! Per fi els hem perdut. I fer-se l'amo de la seva acadèmia és part del pla d'eixe malvat Fishback per tal de guanyar milions amb la carrera artística de Tank. Hauria d'haver sospitat alguna cosa, però estava massa preocupat per salvar la meva acadèmia. Ara, ja està tot perdut. Ha d'haver alguna forma d'aconseguir els diners que necessita per a pagar el lloguer, mestre. És massa tard, no queda temps. El termini acaba després demà. Ahà, mireu. Mireu, Denver vol participar en el torneig. No. Ell
Jo? Sí, pare. Per què no competixes en el torneig i guanyes els diners del premi? Però fa anys que no he fet cap torneig, filla meua. Encara que és la meva oportunitat de salvar l'acadèmia. Sí! Vaja, mireu quanta gent ha vingut. Sí, hem d'afanyar-nos per entrar abans que es lleven els millors jocs. Tu no, Denver. No patisques, després t'ho contarem tot. Acaben de dir-me que Yamamoto lluitarà contra mi en el torneig. Tenia entès que vostè l'havia comprat. El tracte ja estava tancat, excepte uns xicotets tràmits. Deu haver algun error. No importa, acabaré amb ell en un 3 i no res. Ja! Sí, però eixe Yamamoto és massa bo. No puc arriscar-me que Tank perda avui. Hola, Yamamoto. Ja ha tingut ocasió de revisar els meus documents? Sí, Fishback-san, però desgraciadament no podré tancar el tracte amb vostè. Què? Que vol cancel·lar el tracte? Escolta, ja teníem un acord verbal, però si Morton Fishback és conegut per alguna cosa és per ser un home just i honest. Només necessita que firme un paperet i serà lliure per a dirigir l'acadèmia com vostè vulga. Vinga, tinc la meva pròpia oficina ací. Tots els papers estan ací dins, després de vostè, senyor Yamamoto. Ja està. Però, patró, això no és l'oficina, és el magatzem. Ja ho sé, i vull que vosaltres dos vos quedeu ací de guàrdia. No deixeu que ningú obri eixa porta fins que el torneig hagi acabat. Espera que mon pare puga vèncer Tank. No et preocupes, ton pare acabarà amb ell. No vull que mon pare acabi amb ell. Només vull que li guanyi. En eixe cas serà millor que s'afanye, perquè el combat començarà d'ací 4 minuts. Deixeu-me eixir! Què passa aquí? Obriu-me la porta! És el meu xicotet amic, el drac. Gràcies. Molt ben fet, Denver-san. M'has après molt ràpidament. Sort, pare! Pregue que disculpen el meu retard. Estic preparat per a començar quan vulguin. Molt bé, per favor, ocupen els seus llocs. Ara veurem què saps fer en l'1 contra 1. Pare, eres el millor. El millor. Per al número 1. Ja n'hi ha prou. No vull veure ni una caixa de cereals més en tota la meua vida. Ja no serà precís. En tenim prou per a canviar-les pel joc dels detectius per a Denver. Bé, espera que eixe dinosaure sàpia apreciar l'enorme sacrifici que hem fet per ell. Xicots, em pareix que a Denver ja no li agrada fer més de detectiu. Serà millor que eixiu per a veure una cosa. Oh, no em dieu que ara Denver vol jugar a ser mag. Ahà, màgia. Vull això. Hola, amics. Mon pare m'envia perquè vos diga que podeu anar debades a totes les classes d'arts marcials que vulgueu. Excel·lent! Mon pare vos està molt agraït per no haver hagut de vendre el seu negoci a eixe deshonrat senyor Fishback.
Vull que sàpia que d'ara endavant haurà de donar les classes vostè mateix. Què? Jo ensenyant eixa cosa? Vinga, Tank, sigues raonable. Em podria fer mal. Bé, un antic proverbi diu: quan les coses es posen lletges és hora de tornar a canviar de faena. Jo me'n vaig d'ací. I a on se'n va? La nostra classe, Un moment, estimats alumnes. Només anava a replegar els diplomes. Escolteu, sou magnífics. Vos estime, magnífics. Telefoneu-me! Un, dos, tres, quatre! Dinosaure és el meu amic i és molt més que això. Denver, l'últim dinosaure, em mostra un món que no havia mai vist. Nosaltres estem units i no ens importa res, encara que ens miren com si el món anés al revés. Ens agrada estar al mig dels llums del rock and roll, perquè tenim un bon amic que ens ajuda en tot.